Graderies plenes amb gairebé 2.000 persones animant l'Olot en un partit atractiu davant del Barça B. Els dos equips arribaven sense guanyar la cita de diumenge i es va notar l'ansietat de tots dos a l'hora de jugar. Ara bé, l'Olot va agafar el control del duel i va posar setge a la porteria blaugrana en ocasions de gol durant la primera meitat. Hortolà va estar encertat i els davanters olotins poc efectius en un primer temps on Wilfred també va estar providencial en una acció clara dels de Gerard López. A la represa la tònica no va canviar, però el matx es va trabar en menys ocasions i va ser l'Olot qui un altre cop sense efectivitat va fer lluir Hortolà, que va tenir la seva tarda i va evitar el gol Garrotxí en nombroses ocasions. Però en el tram final la qualitat dels joves barcelonistes va sortir a escena amb un golaç de falta directa de Maxi Rolón, que va deixar glaçat a l'estadi i va fer molt mal a la Unió Esportiva Olot. L'equip va gaudir encara de més ocasions de gol, però l'encert segueix sent el màxim problema de l'equip, que encara no coneix la victòria i segueix a la cua de la classificació una setmana més. Muy enfadado, rabioso por todo como está yendo y por los futbolistas que no están mereciendo estos golpes que nos están dando y muy jodido. El Barça B va aconseguir a la capital de la Garrotxa una victòria per la mínima, la primera de la temporada, sense fer el seu millor partit, però sabent patir en els minuts finals, on va passar de tot, durant l'extens temps afegit. Crec que mereixíem un dia una mica més de sort, d'encert, de que tot ens sortís més rodat, amb un partit difícil, un partit complicat, com tots els que ens trobarem, amb un bon equip com és l'Olot, em sap greu, perquè conec el míster, conec un parell de jugadors i també ho han intentat i han tingut oportunitats, però avui els nanos han competit, han sabut patir. Hi ha hagut moments de bon joc, altres moments que hem hagut de defensar, sobretot al final, però hem aprofitat el que passa moltes vegades a la segona B, ocasions pels dos equips, i el primer que marca, si ho sap aguantar bé, doncs aconsegueix la victòria. D'aquesta manera i amb sensacions contraposades pel bon joc, però la urgent necessitat, l'Olot haurà de recollir 3 punts vitals a Badalona la setmana vinent si vol sortir del pou i no posar-se en problemes a la segona divisió B.